l'astronomia d'Aristòtil prové de les primeres fases de construcció del seu pensament i es pot observar en aquesta una clara influència platònica. El model cosmològic aristotèlic era una modificació dels models d'Eudox, que també havia estat alumne de l'Acadèmia de Plató, i Calip. Segons sembla, aquests dos concebien l'univers d'una forma purament geomètrica, i Aristòtil hi va introduir una perspectiva física. L'univers que ens proposa Aristòtil és finit i etern i està dividit en dos mons. El món sublunar, el que nosaltres habitem, i el món supralunar, el del cel i els astres. Dins del món sublunar, la Terra està situada en el centre de l'univers, no es mou i té forma esfèrica. Aristòtil creia que el nostre planeta està compost pels 4 elements d'Empèdocles: la terra, l'aigua, l'aire i el foc. Aquests elements estan sotmesos a la generació i a la corrupció, al canvi i al moviment. L'esfera lunar és la que fa de frontera amb els dos mons. Aristòtil, a diferència d'altres pensadors antics, negava que els astres estiguessin fets de foc, ja que considerava que aquest és un element que pertany exclusivament al món sublunar. D'aquesta manera va defensar una teoria diferent. Si veiem els astres il·luminats, es deu al fet que les esferes del foc i de la lluna es freguen constantment i creen l'aparença que els astres són de foc, quan en realitat no ho són. En el món sublunar, a diferència del món supralunar, les esferes dels elements no estan ben definides ni són regulars. Com més ens apropem a la Terra, més irregulars són i menys moviment tenen. La Terra és el centre completament immòbil. L'aigua tendeix a estar per sobre de la Terra, de forma també irregular. Després ve l'aire i, finalment, el foc. Aristòtil dirà que tots els elements són pesats en el seu propi lloc, és a dir, que tenen tendència a mantenir-se al seu lloc natural. Això implica que en el món sublunar hi ha 2 tipus de moviment. Aquests moviments corresponen a les característiques físiques dels elements que són pesats o lleugers. La Terra és un element pesat, però l'aigua només es pot considerar un element pesat en comparació amb el foc. El foc és lleuger i l'aire és lleuger respecte a la Terra. És per això que dins del món sublunar els moviments dels elements són rectilinis des del centre o cap al centre. Per tant, tot element sublunar que no és el seu lloc natural es mourà per la seva pròpia naturalesa al llarg del radi de l'univers cap al seu lloc natural i es mantindrà allà en repòs a menys que ho impedeixi un agent extern. En el món supralunar, les coses funcionen de manera diferent. Per començar, els planetes estan adherits a una sèrie de capes o esferes circulars rotatòries interconnectades i transparents. Aquestes esferes es mouen i són les que expliquen el moviment dels planetes. Segons Aristòtil, alguns dels planetes tenen més esferes, i les esferes d'un planeta exterior estan connectades a les d'un planeta interior. Per què alguns planetes havien de tenir més esferes que uns altres? Aristòtil aquí va seguir els models d'Eudox i Calip. Aquests astrònoms van intentar quadrar el moviment observat del planeta des de la Terra amb el dogma prefixat del geocentrisme i de la trajectòria circular dels planetes. Com que en realitat la trajectòria dels planetes ni és circular ni té la Terra com a eix, el moviment que podem observar des de la Terra no és ni regular ni lineal. Per exemple, des del punt de vista terrestre, la trajectòria observable de Mart es pot descriure amb aquest traç. Els sistemes d'aquests astrònoms intentaven explicar aquesta trajectòria que, segons ells, només en aparença no era circular. Cada planeta, doncs, estaria encastat dins d'una esfera, i aquesta estaria en contacte amb una sèrie d'esferes concèntriques més que giraven en diferents sentits i velocitats i n'explicaven la trajectòria visible. És a dir, tots els bucles i retrògrads que fan en determinats moments. En total, per fer quadrar el moviment real del planeta amb la teoria geocèntrica i del moviment circular, aquests astrònoms van postular l'existència
d'una esfera per la Lluna, el Sol i els estels fixos, 5 esferes per Mercuri, Venus i Mart i 4 per Júpiter i Saturn. L'ordre dels planetes més propers no és clar. Sembla ser que fins al segle II la major part d'astrònoms situaven l'òrbita del Sol immediatament després de la de la Lluna, així que podem suposar que Aristòtil també ho va fer així. De més proper a més llunyà, l'ordre, llavors, seria el següent. En primer lloc hi ha l'esfera de la Lluna, després la del Sol, Mercuri, Venus, Mart, Júpiter, Saturn i els estels fixos. En el cel, tot és etern, i això es deu al fet que el cel no està compost dels 4 elements sublunars, sinó d'èter, la quinta essència, que té tendència a moure's circularment. Aquesta va ser la primera raó que va donar Aristòtil del moviment circular dels astres. Ara bé, en altres escrits, Aristòtil també postularà l'existència d'un primer motor immòbil, que mou l'univers. Com que un altre dels dogmes és que el moviment no pot ser infinit, i, segons Aristòtil, tot el que es mou és mogut per alguna cosa, va haver de pensar en una primera causa. El primer motor mou sense moure's. No pot estar en moviment perquè aleshores s'hauria de postular una altra causa, motor, que el fes moure. Aristòtil va identificar aquest primer motor còsmic amb Déu. Un Déu, cal dir-ho, molt diferent del de les religions monoteistes. I per explicar com pot moure l'univers sense moure's, posa l'exemple de l'aigua i la set. Tenim set i l'aigua és la causa del nostre moviment, però ella no es mou, com el primer motor, que és immòbil. El radi de l'univers és finit, però Aristòtil dirà que l'univers és etern. Aquesta teoria de les esferes concèntriques és, de fet, geomètricament factible, però tenia altres problemes que ni Aristòtil, ni Eudox, ni Calip van solucionar. El principal problema era que era incapaç d'explicar la variabilitat de les distàncies dels planetes respecte a la Terra, que és perfectament visible a causa dels canvis en la brillantor del planeta. Això va acabar provocant que la major part d'astrònoms abandonessin aquest sistema en el moment que va aparèixer una explicació més satisfactòria. Ara bé, l'univers dividit en 2 mons, amb la seva explicació física corresponent, la teoria dels 5 elements, el geocentrisme i la idea que els planetes estaven encastats en capes esfèriques en rotació, al centre de les quals és la Terra, van formar part del pensament cosmològic fins a les primeres dècades del segle XVII. Si ho comparem amb el model actual, el sistema aristotèlic presenta moltes diferències. Les més evidents són que, actualment, la Terra és un planeta més, que es mou i no és el centre de l'univers. Els planetes no estan inserits en esferes, i la seva trajectòria és el·líptica i no circular respecte al seu centre, el Sol. Els estels tampoc es troben en cap esfera, no són fixos, ni són al límit de l'univers. No existeix la divisió entre el món sublunar ni supralunar, com tampoc hi ha diferències en els elements que es troben en un lloc o un altre, ni entre la física que explica els moviments de la Terra i la de l'espai. Finalment, l'univers, tal i com se'ns presenta avui en dia, no és etern, té un començament i probablement un final. Ara bé, malgrat totes les diferències, hi ha una coincidència amb el model actual. En paraules d'Aristòtil, és necessari que la Terra tingui figura o forma esfèrica. I amb això hem acabat amb l'esquema de la cosmologia d'Aristòtil.